Doncs anem cap al nucli, Joel. Vale, m'agradaria, primer de tot, saber què és un Product Specialist, que en portem parlant-ne, però no ha acabat de quedar clar. Vale, un especialista de producte és una persona que porta un producte d'una empresa de dispositius mèdics i la presenta i l'ensenya al metge. Un cop, el metge o els infermers, el personal sanitari, un cop ja l'han comprat. És a dir, primer ventes va allà i fa la part de venda, es compra, llavors després va l'especialista de producte a formar com funciona la bomba, el dispositiu que seria el meu cas, o estar a les operacions per implantar un marcapassos, per exemple, també. O sigui, és una mica la persona que sap d'aquell producte d'aquella empresa i explica com funciona el personal sanitari. Per tant, dins de l'organigrama que estàvem parlant d'aquest rifirrafe, no? O aquesta sinergia, si vols dir aquesta manera entre ventes i màrqueting, primer ve ventes, que ven el producte, i després des de l'equip de màrqueting t'envien a tu, no? Exacte. Mira, això no ho sé si totes les empreses és així. Almenys a Palex, que és on estic ara, els especialistes de producte dins la jerarquia de l'empresa estem dins de màrqueting. Aleshores, sí, és una mica això. Tot i així, els de ventes sempre estan amb nosaltres, perquè els de ventes tenen constant relació amb els clients. O sigui, i els de ventes s'ha de dedicar... O sigui, que jo, mira, això també pensava que ventes eren persones que potser no sabien tant de ciència i són persones també amb biologia formades totalment, que crec que és una cosa que ha anat canviant molt al llarg de la història, que abans eren persones que no venien de la ciència i ara sí, i de fet ells són qui coneixen més el client, també en part coneixen molt el producte, el que estan venent, perquè clar, al final ho han de vendre, i vull dir que realment fan molta feina. O sigui que qui pensi que la feina de venda és de comercial... No, gens ni mica. Això és important també. De fet, jo per exemple crec que no podria anar a ventes, perquè és molta relació constant i saber portar persones, no? A mi m'agrada més la part de, doncs et formo sobre aquest producte, que això és el que fa l'especialista. I és totalment postventa el que fa. Exacte. Vale. Exacte, però sempre sent conscients de quins clients ens tenen, quins no, on hem de reforçar, on no... Vale. Per això és una relació entre... Tu, per exemple, no vas mai amb el responsable de ventes, també a veure el metge abans de fer la venda? Sí, abans no. Exacte, vale. abans no. Vale. I pots anar després en el sentit de jo et conec, tu et coneix entre el personal sanitari i el de ventes i ara et presento també, no, aquesta persona que t'ensenyarà tot el dispositiu... O sigui, per exemple, avui he anat a fer formació al Trueta. Qui ha organitzat aquesta formació, qui es parla amb el client, qui li porta el material de no sé què al client, és el de ventes. Per tant, ventes som nosaltres que anem una mica al darrere i llavors allà fem la formació, per dir-ho d'alguna manera. Vale. M'encanta perquè sempre ho penso com que allà hi ha unes persones reunides en una sala que pensen això anirà, que primer vindrà el de ventes, després vindrà el de màrqueting, després el de no sé què... I és així realment, o sigui, hi ha algú que realment planteja tota aquesta experiència. És així, però t'he de dir que m'ha sorprès com... O sigui, tot és molt personal, en el sentit que realment estem tractant amb persones, tot és persones, llavors... Tot és molt, no vull dir patxangueo, però que al final sembla una cosa molt formal i al final és un, ei, vale, ara arribo, vale, no, ara farem això i farem l'altre. O sigui, és molt més natural, no? Que potser fa una mica respecte i al final estàs parlant amb persones pa lo bueno i pa lo malo, saps? Com ells tinc una mica sap molt d'això, doncs el porto, no? I us connecto, bueno, a veure... Bueno, ha de treballar, però... Networking, Joel, networking. No, i que al final suposo que el component humà que tu puguis aportar és molt important, no? Vull dir que, o sigui, sempre que hi hagi un cert tracte proper des del respecte... Bueno, és que aquí ve la part, aviam, o sigui, òbviament l'hospital compra el millor producte, que també et dic, això va per concursos, o sigui, realment no és que es escollin, però després sí, perquè es fan triquinyores, però bueno, al final, o sigui, és molt important que el producte sigui bo, però hi ha una part molt important que és si et portes amb l'empresa, el tracte, exacte. O sigui, a mi em compren el producte perquè em coneixen a mi, saben com soc, saben com els ensenyo, el servei que tenim, o sigui, no és només el producte, que també, òbviament, no? També el seguiment que tu els dones i la confiança fa molt, no? Això és el que històricament es deia, no?, de les grans farmacèutiques que regalaven viatges als metges, que portaven... Suposo que això no es fa avui en dia. Ara ja no es fa, és il·legal. Sí. També et dic, una cosa que m'ha sorprès també, i ara potser hi ha gent que em mata. Sí que és veritat que les farmes, òbviament, volen diners i la indústria, capitalisme, i funciona amb diners.
però al final és una cosa de dos, és a dir, el metge també està allà estirant i arronsant, saps? Vull dir que, òbviament, és el que han de fer perquè és que al final són empreses, no? I l'ICS, que és l'Institut Català de Salut, doncs compra els dispositius i vull dir que al final són diners, no? Però vull dir que aquí tothom té un paper... Que la base del món és capitalista i el món és gris, no? Vull dir que aquí estem. Exacte. Pues ara deixem aquest tema, que no, és gris 100%, i anem a un tema més maco, no? Sí. Que és, tu, Lali, quin producte portes? Perquè això és gruixut. Això és bastant gruixut. Explica-m'ho tu. Jo porto, de moment, bombes de circulació extracorpòria. Bomba. Val? Aleshores, quan fan una operació del cor i a cor obert, és a dir, normalment són de vàlvules, que han de fer un recanvi de vàlvula o l'han d'arreglar, o de l'aorta o alguna cosa així, s'ha d'obrir l'esternon amb una serra i sobre el cos completament, queda el cor allà. Per poder-lo manipular no volen que bategui i no volen que tingui sang, perquè clar, si no, no poden fer el que han de fer, però el cos ha de seguir tenint sang, exacte. Sí, d'arribar l'oxigen, als teixits. Què es fa? Es treu la sang abans que arribi al cos, es bombeja i es fa intercanvi d'oxigena, que fa de pulmó, i llavors es torna a posar al cos. I llavors la sang així no ha de passar pel cor i el cor es para. També es posa un líquid que es diu cardioplegia perquè es pari i així els cirurgians poden manipular. Llavors, la màquina que fa tot això és la bomba de circulació extracorpòria. Si tu portes com un cor artificial. Exacte, sí. És una passada, això. És molt xulo. I us dic que veure-ho en directe és brutal. O sigui, és el que a mi... Què és el que t'impacta més? Clar, o sigui, tornant a la primera pregunta de què volia ser de petita, no? Cirurgia de cors, no? Doncs clar, el primer cop que vaig entrar al quiròfan i em van deixar, com que era el meu primer cop, i em deia, és el teu primer cop, i els agrada molt als metges, doncs, explicar-te i ensenyar-te. I em van deixar estar allà, o sigui, a 10 centímetres del cor. I ostres, veure el cor allà bategant, xulíssim, tota la sang i tot el cos, brutal. O sigui, no, sí, superrealitzada. I que al final hi ha una cosa molt important, no? Que és que tu quan ets petit o petita penses, ostres, doncs la cirurgiana farà la part més important, que és la d'operar, no sé què, però sense la teva bomba de circulació extracorpòria, bueno, clar, això seria tremendament difícil. Vull dir que tu tens un pes totalment molt important. Totalment. O sigui, sense la bomba i els perfusionistes, que són qui està manegant la bomba allà en directe, o sigui, qui està amb les vies i pujant i baixant la bomba, per d'alguna manera són els perfusionistes. I tots els infermers que estan per allà o sigui, tot el personal. O sigui, en un quiròfan hi ha molta gent. Quanta gent en un quiròfan? Hòstia, és que pot haver-hi des de 10 a 20 persones perfectament. Sí, si venen estudiants, doncs encara més. Vull dir, no, és molt vida, sí. I una mica en aquest quiròfan, quin és el teu paper exactament o quina part és la part de l'hospital i quina és la part de la farma o el distribuïdor d'aquests productes? Doncs, mira, ara jo just he entrat, entre altres, perquè han tret una nova bomba, llavors aquesta bomba i l'ICS, que és l'Institut Català de Salut, ha comprat moltes bombes per als hospitals de Catalunya. Aleshores, s'estan instal·lant i s'estan posant en marxa aquestes bombes. Llavors, el que estem fent nosaltres és un pla de formació pels perfusionistes que fan servir aquestes bombes. Llavors, primer, dies previs, els hi fem una formació fora de quiròfan o dins de quiròfan, però i els ensenyem com funciona, una mica la part més teòrica i també pràctica, però sense intervenció. I després, quan anem a intervenció, quan anem a operació, és per estar amb ells a les primeres operacions perquè veiem que ho estan fent bé, doncs si surt una alarma o hi ha algun error, doncs ajudar i dir mira, això és per això és per l'altre, i estar una mica amb ells perquè sentin la seguretat que ja estan segurs. I un cop ja ho saben i hem estat amb ells 2 o 3 operacions, ja està, en aquest hospital. Òbviament, si tenen dubtes i coses, estem allà, però en teoria doncs ho tanquem. Sí, tu portes la part mecànica de, vale, això s'ha d'enganxar aquí, o més la part de software, o tot, una mica? Mira, això ja és depenent de cada empresa. En el meu cas, com que la bomba és tan complexa, té la part de hardware, la part de destornillador i clau Allen, no? Els tubs, no? Els tubs, sí. També té una part de software i té una altra part de software que t'ajuda a integrar informació i gestió de dades. Llavors nosaltres una mica sabem de tot com funciona. Ara, qui ha de descargolar i destornillar i muntar-la i desmuntar-la tal, això ho fa el servei tècnic.
Vale. O sigui, realment jo no estic amb la Cara Wallen. Però el quiròfan ho fa el servei tècnic o ho fa un... Quan està el quiròfan ja està muntada, o sigui, realment no hi ha... No... Però el procés d'ajuntar, les artèries... Això ho fa el perfusionista. Vale, clar, jo no toco pacient, o sigui, jo no toco sang. Vale. Però ells també han de saber com ajuntar-ho, això ja és un protocol una mica estandaritzat. Clar, bueno, això ja... A veure, els perfusionistes són infermers que fan un màster de perfusió, llavors ja els ensenyen com funciona en general una bomba. I després venim nosaltres a dir, la meva bomba funciona així específicament, però òbviament ja tenen una idea. Vale. Sí. Que faria que ara estic visualitzant la Lali allà enmig del quiròfan amb el cor obert, la cirurgiana, el perfusionista, no sé què. És molt xulo, sí. Quina imatge. I tenir relacions amb els metges, ara parlo amb tal, també és divertit, sí. I la meva pregunta és, clar, tu ara tens una persona més sènior que tu que t'està formant, no?, perquè tu puguis fer les formacions de la bomba, tal. Clar, hi ha un moment que la idea és que tu això ho facis sola, llavors tu t'encarregaries d'explicar aquesta bomba a tot Catalunya? Més enllà, quin és el teu rang, no?, d'acció? Sí, ventes sí que es distribueix per regions, val? Els especialistes de producte ens distribuïm per producte. Per tant, nosaltres portem el producte a tot Espanya. Llavors, de fet, aquestes setmanes ja he viatjat a València, a Bilbao, o sigui, una mica a tot arreu. Ara, sobretot a Catalunya, per això, perquè tenim moltes bombes aquí, però bueno, tot Espanya, sí, correcte. Llavors, com és una mica el teu dia a dia? Mira, t'explico una setmana, perquè dilluns, dimarts i dimecres potser estic a Bilbao fent la formació aquesta i estan a operacions, llavors de mentre dinars i sopars amb clients, o sigui, és un no parar, o sigui, és 24 hores treballant. I els dinars i sopars són una miqueta més informals o també esteu allà parlant? Exacte. Van en bata. Jo crec que algun metge, si pogués, aquí una hot take, Diria en bata al restaurant, però jo no ho he dit, això. No, però, per exemple, l'altre dia vam anar a Bilbao i em van portar a un restaurant que es diu Salvaje. Opa! No. Clar, a mi em van dir, no, és que... Tu vermella, ja. Clar, em van dir, no, prepara't, perquè hi ha ballarins, hi ha balls. És un sushi amb balls, o sigui... Sushi amb balls és la cosa més com de pijo, no?, que he sentit, no? És un sushi amb balls. Que es veu que hi ha una aquí a Barcelona, que jo no ho sabia. Jo tampoc, clarament. Però bueno, tranquils, perquè era de sobte els cambrers posaven a ballar, però un ball així de TikTok, saps? No era res. No Hi havia molta roba, tot tapat. Hi havia molta roba, exacte. On et porten, Això a Bilbao, Això va ser Bilbao. Fàcil que anar a fer uns pinxos tranquils, la gent es complica una barbaritat. Sí. Mare meva. Digues. No, res, ja anava a dir, el dijous tornes o el dimecres tornes, llavors el dijous estan al magatzem a buscar un material no sé què, perquè el divendres potser vas a un hospital, a un altre hospital, o has d'entregar alguna cosa al client, o t'has de quedar a casa a fer molta feina de burocràtica, no? Has d'omplir Excels, o fer concursos, o enviar mails, una mica així. Llavors, o sigui, tu treballes, entenc que no sempre, però vull dir, el teu horari laboral de 8 hores al dia? No tenim. O sigui, i això també és una cosa positiva, no? Tenim flexibilitat, o sigui, no fitxem i no és 8 hores, perquè hi ha un dia que potser en fas moltes més, hi ha un dia que acabes la feina, potser un divendres, que acabes la feina a les 2, doncs l'acabes a les 2 i ja està, saps? Això no sé si... Bueno, per qui ens està mirant, és perquè els altres dies treballa molt la Gavi, perquè treballa moltes hores i va al Salvaje a sopar. És per culpa d'això. Llavors això al final acaba convertint-se en més càrrega de treball o no necessàriament? Clar, el meu jefe va de bòlit, o sigui, el meu jefe no pot més i per això m'ha contractat, perquè, clar, jo ara he començat fa poc, llavors encara no tinc tanta feina jo com a l'Ali, ostres, tinc moltes coses a fer perquè encara estic començant, però entenc que sí, que després crec que és molta més feina, però molt dinàmica, llavors si t'agrada, doncs crec que és divertit, crec. I una mica, quines són les connexions que tu tens amb l'altra gent de l'empresa? És a dir, aquesta gent de màrqueting que potser s'encarrega més de l'estratègia, la gent de ventes, tu amb qui parles, amb qui et comuniques? O en aquest cas, entenc que és més amb el teu cap, perquè és amb qui et portes més relació ara, però amb qui deu parlar ell? Clar, ara mateix amb el meu cap i amb ventes, o sigui, si me'n vaig a Catalunya, doncs estaré molt amb el delegat de ventes d'aquell hospital d'aquell lloc o amb el cap de ventes d'aquella regió. I si me'n vaig a Bilbao, doncs el mateix. Quan estigui sola, doncs lo mismo, però sense el meu cap. No? I llavors de tant en tant, clar, després fas reunions trimestrals o de mensuals i tal, i aquí sí que es reuneix tot l'equip d'especialistes. I tens una oficina com a tal?
Tenim Pàl·lex en concret, està a Sant Cugat, a la parada de Sant Joan, una oficina enorme, molt xula, però hi vaig poc, o sigui, de moment he anat 2 o 3 cops perquè teníem reunions amb tothom. Vale. Però si no puc fer teletreball, perquè així no hem d'anar allà i no perdem temps. Està bé, està bé, està bé. Tens alguna pregunta més de la seva feina, Joel? Perquè jo si no passaré... Ara que has entrat en aquest tema, això només si ens ho vols hi pots dir, però una pregunta que tenim aquí apuntada és quins són una mica els rangs salarials dintre del departament de màrqueting, en general, en genèric? O sigui, tu cobres el mateix que, per exemple, faria algú de ventes o en el mateix format, és a dir, un sou fixe i un variable, o una mica com funciona això? Normalment a la indústria, i sobretot en màrqueting i ventes, sí que hi ha un fixe i llavors hi ha una part de variable depenent dels objectius que t'has posat. Els de ventes, òbviament, els objectius normalment seran les ventes i els de màrqueting són altres objectius que ens posem. Llavors, és una pregunta, el tema del rang és una cosa que encara estic descobrint. Jo et diria que, no sé, entre 35 i 70, 60, 70, sí. O sigui, jo crec que el cap de màrqueting, doncs això, 70, i llavors si vas més amunt, doncs... I després se'n va al salvaje i s'ho gasten tot el salvaje, després vull dir, es queda en res. I última pregunta d'aquest, i passem ja. Dins del departament de màrqueting, no? Si abans et preguntàvem, en el màster hi havia gent de diferents perfils, dins del departament de màrqueting també hi ha aquests diferents perfils? Tot ciències. De fet, crec que la majoria biòlegs, biologia. Biòlegs? Sí. Interessant. I gent d'ADE, potser, o gent de... No, eh? No, o sigui, contracten gent que tingui un background científic, perquè si no, és que, clar, si m'imposes a fer la bomba i no sé ni què és un cor, o no sé com funciona, és impossible. O sigui, ciències segur, sí. És interessant veure com tota aquesta corrent de professionalització, no? En el sector vendes, en el sector màrqueting, en el tema més bio, no? Perquè és molt important que si et fan una pregunta tu puguis respondre això és l'artèria, això és la vena, això no... Exacte, o sigui, al final, tema màrqueting ho relaciones molt a comunicació i màrqueting o una empresa de comunicació i màrqueting, llavors la gent de màrqueting serà de comunicació i màrqueting, però una indústria farmacèutica, o sigui, a la indústria serà gent especialitzada en la indústria que sigui, no? Això també està bé per la gent, per als estudiants i gent que estigui encara en la carrera, que vegin que al final no és en el laboratori la ciència, que pot ser-ho i és molt maco, però també hi ha altres posicions que al final és el que tu dius, o sigui, dintre del departament de màrqueting la majoria venen d'un background científic. Sí, totalment, sí, exacte. Que la gent prengui nota a casa, llibreta i boli.